Hola, benvinguts a l'entrevista de l'estiu. Avui parlem amb David Fernández, diputat de la CUP. Benvingut, senyor Fernández. Gràcies. Quan començava l'estiu va tenir una forta topada al Parlament amb dos banquers il·lustres del país, Narcís Serra i Adolf Todó, i els hi va dir coses com les que, si li sembla, ho escoltem ara. Des de la CUP li traslladem que l'opinió d'aquest grup és que vostè és un lladre impune. Vostè, i no només vostè, efectivament, els polítics que també van alimentar la bombolla immobiliària i que li van posar el sou que va tenir. Il·lustres no, impunes sí. Per coneguts, ho deia. No sé si aquests dies d'estiu que no hagi hagut alguna trobada entre vostès per acabar de parlar... No, ni molt menys. Les èlits s'acostumen a autoaïllar i es tanquen en els seus palaus i en els seus búnkers. I la mala notícia és que continua sent una extracció de riquesa col·lectiva que ha anat a parar a mans privades. Són èlits extractives. Todó i Narcís Serra representen aquestes èlits extractives que s'han fet riques gestionant patrimoni públic i deteriorant-lo, no? Però, escolti, lladre és una paraula molt seriosa, molt forta. Vull dir, si és així, això no ho haurien de portar vostès als tribunals? Sí, sens dubte. Però també no està utilitzat com adjectiu. Vam recórrer al diccionari a l'etimologia d'apropiar-se de béns que no són propis, fer negoci amb els diners dels altres. I el problema és que hi ha fraus i robatoris legalitzats, que són legals. El salari del senyor Todó el va aprovar partits polítics i sindicats, es va aprovar en un consell d'administració i són legals. Però, per tant, seria més una conducta èticament i moralment reprovable, però jurídicament, diguem... Jurídicament, sí, no està penalment castigada, i és una llàstima. I això també el que obliga és a un canvi en la norma jurídica, és a dir, que s'acabi aquesta economia de casino on uns pocs s'han fet rics a costa del patiment de la majoria social. En tot cas, respecte de tot l'inici de la crisi des dels Estats Units, les famoses subprimes, etc., vostès no farien encara una petita distinció entre la mala gestió, la gestió imprudent de crèdits mal donats i que al final ens han portat al desastre financer en el cas d'aquestes caixes, respecte de la crisi de les subprimes i d'altres casos dels Estats Units on realment allò era una estafa premeditada? Jo crec que hi ha estafes també premeditades. Tota economia diferenciada té dinàmiques pròpies. Aquí tenim un corralito de facto. Quan la por era el corralito, tenim 330.000 famílies atrapades en les preferents, amb el deute. I aquí ja hi ha jutjats que investiguen contractes concrets, en el cas de les preferents, per exemple, on hi ha hagut una estafa. En el cas de les clàusules sol o de les hipoteques, podríem parlar d'una estafa amb caràcter massiu. Però és veritat que les èlits tendeixen a protegir-se. A Islàndia s'han empresonat banquers i hi ha processos judicials oberts contra banquers. Jo el que més em va colpir a la CUP, d'una de les intervencions, en aquest cas del senyor Serra, va ser quan va comparèixer i va dir que no busquéssim responsables perquè no n'hi havia. Com si la crisi fos un terratrèmol o una catàstrofe natural. És allò que tots participaven de la festa? Clar, participaven les èlits, i és una apologia brutal i dolorosa de la impunitat. Perquè aquest senyor també en el sistema s'ha posat molts milions, no només a Caixa Catalunya, sinó com a conseller de Telefònica, d'Aplus i dels 8 consells d'administració on participava. I aquests dies, hi ha aquesta novetat editorial de per què fracassen els països on es teoritza el concepte d'èlits extractives, que és la gent que malbarata la riquesa col·lectiva i se la queden per ells. Com ens ho resumiria vostè, les èlits extractives? Doncs són aquelles persones que han gestionat el país econòmicament i políticament i que en una fase de creixement, en comptes de reinvertir aquella riquesa, això és la teoria, en avançar com a país, s'ho han quedat ells, la gent que permanentment... A mi m'agrada més la tesi de David Harvey, que és un economista i urbanista que parla de l'acumulació per despossessió. És a dir, hi ha gent que acumula desposseint a les majories socials. I això a Catalunya també passa amb l'índex de Gini, que és el que mesura la desigualtat. És a dir, com uns pocs tenen cada cop més i com una ampla majoria cada cop té menys. Vostè creu que Catalunya és una societat més desigual ara que fa 15 anys? Sens dubte, sens dubte. I l'elit extractiva en la via catalana a les èlits extractives, jo crec que qui millor la va teoritzar va ser un senyor
que es deia Fèlix Millet, que va tenir Creu de Sant Jordi, que deia som 400 i sempre som els mateixos, els que tallen el pastís. I fins i tot hi ha llibres bons d'oligarquia econòmica, com l'Oasi català, que analitza les 400 famílies que entre elles es retroalimenten i tallen permanentment el pastís, sigui posant les seves mans a la sanitat pública catalana i enriquint-se, sigui gestionant peatges que han estat amortitzats 6 anys i siguin els propietaris de veritat del país, que són una elit petita. I és una teoria que en sociologia política ve d'antic, ve també de Nord-Amèrica, del Ray Mills, d'aquest 1% que decideix la vida del 99%. I aquestes 400 famílies vostès pensen que segueixen manant i que en una Catalunya independent seguiríem tenint la mateixa situació? Jo crec que manen menys. En Quim Arrufat, company de tantes lluites, sempre diu que és l'umpenoligarquia, és a dir, que ha perdut molta influència. Una cosa és que parlem dels Godó, del Fainé, del senyor Alemany, però jo crec que són, com bé deia el noi del Sucre, doncs el principal obstacle avui per la llibertat política del nostre poble. Almenys el treball que estan fent polític, el que coneixem, perquè sempre el fan a l'ombra, és contrari a l'actual procés cap a la plena llibertat política que mereix la nostra societat. Una cosa del que parlàvem dels banquers i d'altres alts executius. A Suïssa, per exemple, va haver una iniciativa que s'ha acabat votant per limitar el salari de banquers o els executius. Si vostès ho critiquen tant, vostès podrien també posar alguna alternativa, posar en marxa alguna alternativa en aquest sentit al Parlament? Clar, ara parlar de caixes, quan el model de caixes propi català, que va néixer també del mutualisme, de principis mutuals, de principis de previsió social, amb vocació solidària i comunitària, aquest senyor el que s'ha encarregat finalment és un model de caixes que era propi. I clar que pot haver-hi canvis polítics, econòmics i jurídics, però el millor sempre és la pràctica quotidiana. Allò que demostra que un altre món és possible és la realitat. I jo penso que tenim realitats concretes a casa nostra. Les caixes cooperatives sí que han sobreviscut, i a més amb solvència i amb eficàcia. A la pràctica de les caixes cooperatives hi ha diferents marcs, però l'escala és 6, l'escala salarial màxima és 6. Jo vinc de les finances. 6 vegades, cobrar 6 vegades com a màxim. El treballador que té menys salari, comparat amb el màxim directiu, el diferencial és 6. Si un cobra 1.000 euros al mes, doncs un cobra 6.000. Jo vinc d'una caixa cooperativa, que som 500 cooperatives, a COP57, i l'escala salarial és 1,5. Vull dir que són 1 a 1,5. La diferència entre... I aleshores el millor és la pràctica. I en aquests anys, perquè 6 anys de crisi, 4 de polítiques d'austeritat ja és massa. I més davant, ja no només en l'àmbit català, sinó europeu, davant la socialització de deute privat més important de la història recent i passada, penso que també cal visualitzar, pensem que cal visualitzar les bones notícies. I a casa nostra tenim ja mecanismes de banca ètica, de caixes cooperatives amb vocació pública, que estan demostrant fa molts anys, fa més de 15 anys, que unes altres finances són possibles, unes finances al servei de l'economia productiva i al servei de les necessitats humanes. Aquesta banca ètica i banca cooperativa, per tant, seria el seu model d'alternativa, tot i que encara a vegades té problemes en el sentit de que funcionen més com un segon banc. Per exemple, hi ha entitats que no estan preparades encara o no tenen el muscle per donar bitllets, per exemple. És encara embrionari, però jo penso que també és bastant una lluita de David contra Goliat, perquè també la política financera la tenim segrestada, és a dir, no tenim sobirania econòmica a casa nostra. El procés de la independència també és això. Avui les polítiques financeres monetàries venen fixades per la Troika, pel Banc Central Europeu, per l'FMI, i per nosaltres independència també és recuperar la sobirania econòmica i, per tant, poder disposar de polítiques financeres pròpies. Som un país en aquesta economia de casino, de deutecràcies, que cada dia abona als mercats financers com a impost neoliberal 6 milions d'euros al dia. Però, per exemple, vostès, per tant, estem parlant d'una doble independència. Defensarien la independència d'Espanya, però també de la troika que mana actualment a la Unió Europea. Jo diria que una independència completa. Vostès, això d'un estat europeu amb Europa tal com funciona ara, no sé... L'actual disjuntiva europea és que aquesta socialització del deute privat
amenaça de carregar-se no només la democràcia, sinó també el projecte europeu. Si algun dia va ser un projecte democràtic, perquè va néixer a mitjans dels 50, de la comunitat de l'acer i del carbó, i sempre ha sigut un projecte, un altre cop, de les èlits neoliberals, però nosaltres estem absolutament oposats a l'actual model d'Unió Europea, un projecte profundament neoliberal que el programa pels propers anys que té pel sud d'Europa, on estan incardinant els països catalans, és més sofriment social i una acumulació per despossessió que baixi les condicions de vida i treball. Ahir ho deia el senyor Rossell de la CEO, ara ja és apels, no? Apel sector, el que queda de sector indefinit. Parlant de privilegis. Però és un empobriment massiu del sud d'Europa. És un altre cop el que oferirem a l'economia europea és mà d'obra barata, turisme i una economia de casino. Però per nosaltres és independència completa i sempre ens agrada dir que nosaltres la nostra independència és ens volem independitzar de l'estat espanyol com a estructura de poder que ha maltractat i maltracta aquest poble, dels mercats financers que hipotequen el nostre futur econòmic i social i també de la nostra oligarquia, que és que durant molts anys ens ha fet també la vida impossible. Anant a una cosa pràctica, per exemple, si vostès venessin o tinguessin manera de manar d'aquí un temps, demà, sobre el pressupost de la Generalitat, per exemple, amb el deute, amb aquests 30.000, 40.000 milions de deute que estan allà i que molt sovint estan en mans no ja de banca especuladora europea o del país, sinó d'estalviadors que potser no ho saben, però tenen allò que es diu renta fija espanyola, catalana. Vostès què proposarien amb tot aquest deute? Doncs hi ha diverses possibilitats. Es pot ajornar el pagament dels interessos. Els 6 milions als que em referia abans són només interessos del deute. No és retorn de capital viu, és interessos del deute. Ajornar-ho, perquè quina és la prioritat? En el context de la pitjor crisi social, 24% d'atur, 2,2 milions de persones en la pobresa, 150.000 desnonats als països catalans. Quina és la prioritat? Retornar interessos als acreedors o polítiques de combat a l'exclusió, a la marginació i a la pobresa? Per nosaltres està claríssim que la segona. I aquí el que es tracta és que la por canviï de bàndol. I algun dia els que sempre han guanyat, nosaltres sempre acunyem una frase que és mai tan pocs havien robat tant a tants en tan poc de temps. Has de revertir el cicle de la redistribució democràtica de la riquesa. I experiències. A l'Amèrica Llatina n'hi ha hagut de negar-se a pagar un deute extern. És diferent perquè l'especulació sobre els països del sud que va haver-hi amb el deute extern també va ser una estafa de casino i de pòquer i de guanyar amb el patiment dels pobles empobrits pel capitalisme, però en el nostre cas segurament una referència propera és Islàndia, que es neguen, no? Si finalment nosaltres estem rescatant la banca espanyola, que finalment és el rescat de la banca alemanya, francesa i britànica, 250.000 milions d'euros. Això és aquest és el sofriment que té la societat catalana i també la resta de pobles de l'estat espanyol. Per tant, vostès proposarien això que es diu una reestructuració del deute o un default, eh? Sí, perquè, mira, la banca espanyola, que això es diu poc, amb la bombolla financera va guanyar 169.000 milions d'euros nets. Això és el que va guanyar la banca espanyola en els 15 anys de tsunami immobiliari. I nosaltres sempre diem, no només que deixin de robar i que deixem de rescatar aquells que han provocat la crisi, sinó que tornin tota la plusvalia que han generat. Perquè aquells 169.000 milions d'euros de benefici net són els que estan pagant milers i milers i milers de famílies ofegades per una hipoteca abusiva i per l'especulació brutal sobre el dret fonamental a l'habitatge. Però sens dubte que sí, que nosaltres els bancs patiríem. Amb un hipotètic govern d'unitat popular, que és més que la CUP, els bancs serien, o sigui, redistribuiríem la riquesa, seria que comencessin a perdre els que sempre guanyen. Ens queden 2 minuts, tenim per davant la Diada, la cadena humana, ja que parlava d'abans, també ja convocada una iniciativa per encerclar la caixa de pensions, el procés constituent. Vostès què faran? Nosaltres 3 coses, fonamentalment. A la part que correspon al grup parlamentari, en Quim estarà a Olèrdola, i jo estaré a Hospitalet de Llobregat. M'agradaria estar al Canà donant la mà a Guillem Agulló, el pare del jove militant assassinat el 1993, però sobretot l'esquerra independentista, com fa des del 1977, també convoca mobilitzacions a les capitals de comarca i també a Barcelona. I hem posat una campanya que és Independència per canviar-ho tot, que lliga amb el que hem estat parlant durant aquesta estona, i també respectem totes les altres iniciatives. Que la xarxa pels drets socials de Girona
envolti amb un ramal propi l'Hospital Josep Trueta per vincular aquesta independència a un país millor, un país més just, un país més inclusiu, més solidari, em sembla perfecte. Que el procés constituent envolti la Caixa també amb un ramal propi, em sembla que és la màxima definició de que la pista de ball per la llibertat política d'un poble és ampla, s'admeten tots els estils i l'únic que cal és, només hi ha una condició i una norma, que és el respecte mutu i el respecte fonamental als drets humans, que també és la nostra carta de futur per als països catalans. Això és el que farem a la Diada, com un dia més. Les Diades, la lluita és cada dia i per tant... I vostès la discussió sobre si en fi, això ha de ser una cadena per la independència o pel dret a decidir, com ho veuen? Doncs nosaltres, respecte pels organitzadors, aquesta és la primera màxima. I l'altra ho veiem com intents més o menys barroers d'alterar el que és el moll de l'os del futur polític i del debat polític que té plantejat el nostre poble, que és el dret a decidir cap a la independència política. I decidir és ser independent. Després ja decidirem el que... Però el dret a decidir és decidir que sí o que no. O que no. És defensar el dret a votar. Però jo penso que els intents que s'estan fent és per buidar de contingut que el debat polític de fons que té avui plantejat el nostre país és el de la plena independència política, econòmica i la plena llibertat política. Per tant, nosaltres respectem profundament el lema de la iniciativa, de qui ho ha fet, del moviment social que ho ha plantejat, i per tant també és una nova forma també de la reinvenció de la política i de la democràcia. I està bé que els partits es pensin que la política és seva. Tots fem política i per tant cal un respecte a l'autonomia del moviment social. I si aquest és el lema i l'hem decidit en assemblea, a més, doncs aquesta és la proposta. I a part, dins d'això, hi coincidim. Podríem no o no coincidir al respecte. Si la setmana que ve hi ha una altra iniciativa per dret a decidir, segurament ens hi podríem fins i tot sumar i la respectaríem, però des del nostre plantejament que és nítidament i radicalment independentista. Em queda una última pregunta. Casa Ester Quintana, en quina fase estem amb les últimes coses que es van saber a principis d'estiu d'aquella furgoneta que sí que es reconeixia que n'hi havia una? És d'hora per dir-ho. Tenim 5a versió oficial, la qual cosa parla poc de la qualitat democràtica d'aquest país, i com començàvem amb la impunitat dels banquers, doncs ara hauríem d'acabar parlant de la impunitat policial. És a dir, encara avui no hi ha justiciabilitat sobre una persona que ha quedat cega. De totes formes, està sota investigació judicial. Nosaltres ja tenim clar, i penso que ho té tothom, que Ester Quintana va ser ferida pel tret d'una bala de goma o de foam, això no està esclarit, però estem en aquests moments sota un règim d'omertà que ens confirma en la tesi i hipòtesi de treball que teníem la CUP des del primer dia, que és que la policia d'aquest país té un problema i és brigada mòbil. I són aquests agents que es personen allà el dia que han de personar-se davant del jutge i diuen jo no sé res, jo no he vist, jo no he escoltat. Això és omertà i és omertà mafiosa. I aquesta és un drama que espero que amb llums i taquígrafs puguem començar a resoldre i que mai més en aquest país una persona quedi cega per impacte indiscriminat de ruleta russa d'una bala de goma, i que també mai més un agent de la policia rebi ordres polítiques, perquè són ordres, qui dispara les bales de goma són els polítics, de disparar un projectil que no sap on anirà a parar. O sigui, que s'acabin les ruletes russes en aquest país. David Fernández, diputat de les o de la CUP? De la CUP, de les CUP. Moltes gràcies, fins una altra. Gràcies.